La companyia Zaranda, ara amb Gabino Diego, arriba al Teatre Romea amb El desguace de les muses, una obra farcida de metàfores i d'al·legories que parla de la decadència del teatre com a símbol de la situació actual. A l'escenari un teatre decadent que cau a trossos, sostingut per puntals, on es refugien restes d'actors i coristes esgotades. El desguace de les muses és una metàfora de la societat actual, on l'art és de consum ràpid. Ese mundo de la cultura que se ha convertido verdaderamente en un mercado de novedades, ¿no? En una chatarrería, donde el cultivar el alma ya parece que no tiene ningún interés, sino simplemente la cantidad de público que metes. Fa 40 anys que la Zaranda sacseja consciències. Ara Gabino Diego s'uneix a la companyia com a Melvin Kentucky, un còmic sense gràcia. Este cabaret lleno de ratas puede ser muchas cosas, ¿no? O sea, puede ser España, puede ser la cultura, el mundo del teatro. Para recibir los aplausos de la apoteosis final. Inspirada en la desapareguda bodega bohèmia de Barcelona, és una al·legoria d'una cultura que espera l'ensorrament, a un món, l'actual, sense poesia, on si hi ha muses, estan al desballestament.